tenim un repte. Posar un somriure a les cares de la gent. Quan algú somriu és feliç i és més fàcil trobar solucions als problemes i ser més feliç. Per això a Compromís hem estat al carrer, amb els ulls ben oberts, coneixent els problemes reals de la gent, les seues preocupacions, les seues aspiracions i les seues solucions, sentint-los com els nostres problemes, les nostres preocupacions, les nostres aspiracions i les nostres solucions. Després de reflexionar molt, detectàrem que darrere de molts problemes dels valencians i valencianes s'amagava el CAMS, o el que és el mateix, el complex apàtic minoritzador de populars i socialistes, i buscàrem la millor fórmula per fer-li front. Una vitamina capaç de generar l'energia positiva per a que tots i totes recuperarem el somriure. La vitamina Compromís. Ara tot està en les teues mans. El pròxim 22 de maig tens l'oportunitat de compartir l'energia positiva que vol recuperar el somriure i la felicitat de tots els dies. L'energia positiva de la vitamina Compromís.